La formació professional dual és un model win-win-win. Guanya l'empresa, guanya l'alumne i guanya l'institut. Aquest conveni pretén ser una primera pedra, si li podem dir així, pel foment d'aquesta ocupació des de l'àmbit de l'empresa i en concret des d'Aigües de Barcelona. Sota la fórmula de l'AFP Dual, el que volem és tenir l'oportunitat de captar talent jove i especialment un col·lectiu com el femení. Volem, a més, que aquests joves descobreixin un nou sector i una empresa que són referents internacionals en el seu àmbit.